En aquest vídeo mostrarem un mètode per a elaborar aglutinant de tremp a l'ou semigras, seguint com a exemple una formulació degudament equilibrada. Coneixerem els avantatges fonamentals: eficàcia, seguretat i òptima qualitat en el resultat. Començarem amb una introducció sobre els aglutinants de tremp en general i particularment els d'ou. Explicarem els materials i proporcions necessaris en la nostra recepta, així com els útils i eines. Descriurem pas a pas el procés per elaborar la nostra formulació. Finalment, resumirem algunes recomanacions i reflexions. Generalment, els tremps s'inclouen entre els procediments a l'aigua. S'entén que l'aglutinant admet aquesta com a diluent. Per raons òbvies, aquesta opció té molt interès avui dia des del punt de vista mediambiental, ecològic i sanitari. El nom de tremp prové del llatí temperare, temperar, que vol dir condicionar un material a fi de donar-li unes propietats determinades. En pintura significa donar a l'aglutinant el grau just d'adherència i flexibilitat necessàries perquè es comporte d'una manera òptima. L'evolució posterior del seu significat va estar condicionada a cada moment a la necessitat d'establir la diferència enfront d'algun altre tipus d'aglutinant pictòric. En els tremps s'han usat molts tipus de matèries lligants: la destrina, la caseïna, la sang, la cervesa, la goma, la cua o l'ou. Solen tractar-se de proteïnes i polisacàrids dissolts en aigua, o també dispersions aquoses de polímers plàstics. Generalment parlem d'un procediment que resulta poc flexible, per la qual cosa és recomanable limitar-se al suport rígid. L'acrílic és una excepció. Antigament, la pintura a l'ou rebia el nom de templa, que després es va fer extensiu a tota emulsió. La gemma és adhesiva i emulgent. El terme és difícil de delimitar. Podem veure diferents accepcions d'aquesta paraula al llarg dels temps. En un primer moment s'estableix el concepte de tremp en oposició al fresc. Posteriorment s'estableix la diferència entre els tremps i una sèrie d'aglutinants en desenvolupament, conseqüència de la progressiva i creixent incorporació d'ingredients oliosos i resinosos. Aquests materials, que òbviament representaven certs avantatges, van ser implantant-se en la pintura artística. Van coexistir en el quadre durant anys juntament amb els tremps, als quals van anar gradualment desplaçant, tornant-se únicament miscibles i diluïbles en elements grassos. Els tremps en general són pintures elaborades a força d'emulsions diluïdes amb aigua. Emulsions que poden ser naturals, com a llet, ou i llet de figuera, o artificials, com les quals contenen goma, ou i vernissos, caseïna i cua o saponificacions. Tenen una marcada vibració cromàtica, a més d'admetre múltiples procediments combinats i patir menor oxidació que l'oli. Tenim molts i variats exemples de pintures al tremp al llarg de la història, començant per les realitzades amb pans d'or i tremp a l'ou sobre taula, que descriu Cennini cap a 1390 en el llibre d'art Típiques durant tota l'edat mitjana i fins al segle XV avançat. Serà a partir de llavors quan, en obrir-se el comerç en el Mediterrani, comença la regularització i ocupació sistemàtica de components oleaginosos en emulsions aglutinants, fonamentalment de la mà dels Vànec. L'avançament decisiu sembla estar en la introducció d'un tremp d'assecat lent o un tremp oliresinós en les últimes capes del quadre. En l'actualitat, l'elecció de la tècnica al tremp continua sent una opció completament vàlida per al pintor. Com a estètica definitiva, té uns valors propis intrínsecs al material impossibles d'aconseguir amb altres tècniques. Ja que pot ser combinada amb materials oliresinosos, constitueix un al·licient alternatiu per enriquir les solucions. A més, és un mitjà que es pot adaptar perfectament dins de propostes molt variades en el panorama de diversitat que caracteritza la pintura del nostre temps. Hi ha moltíssimes receptes amb la gemma sola o l'ou complet.
Nosaltres anem a realitzar el nostre aglutinant amb els següents materials i proporcions. Usarem la closca com a mesura de volum. Un volum equivaldrà a la meitat de la closca. En ordre d'incorporació a temperatura ambient, un volum igual a un rovell d'ou. Un volum que consisteix en una meitat d'oli de llinosa purificat més una meitat de vernís d'àmbar. 2 volums d'aigua destil·lada. 5 centímetres cúbics de làtex acrílic o vinílic de bona qualitat. A més d'aquests materials, haurem de disposar dels següents utensilis. Un recipient d'uns 200 centímetres cúbics, un pincel net que ens farà d'agitador. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori i convé ventilar el lloc, encara que no es requereixen EPIs, doncs la concentració d'orgànics volàtils és mínima. Procedirem de la següent manera. Separem primer la gemma trencant la membrana exterior i esprement el seu contingut. Agitem i incorporem el volum d'oli i vernís. La incorporació d'ingredients ha de ser sempre lenta i sense parar de remoure. Observarem que la mescla es va homogeneïtzant i que va prenent cada vegada un to més blanquinós, lletós. Això és símptoma que s'està emulsionant adequadament. És el moment d'incorporar la fase aquosa, o siga, els 2 volums d'aigua. És important que siga destil·lada o bullida i que la seva incorporació siga sempre gradual i sense parar d'agitar. Per augmentar la seva adherència, flexibilitat, incorporem lentament i en constant agitació una petita dosi de làtex acrílic. El procés quedarà completat amb la homogenització d'ambdues fases, poliresinosa i aquosa. Opcionalment, per la seva millor conservació, és possible afegir 2 o 3 gotes de vinagre blanc o conservants antimicrobians i antifúngics. Envasem el nostre aglutinant apurant la seva totalitat. De trobar-nos alguna impuresa, aquest seria el moment de filtrar-lo. Finalment, anotarem la fórmula, així com la data d'elaboració, a fi d'etiquetar adequadament l'envàs. I acabarem de netejar i arreplejar tots els utensilis usant senzillament aigua i un llevaplats. Finalment, fem les següents recomanacions. L'aglutinant ha d'agitar-se sempre abans de l'ús, doncs en repòs l'oli tendeix a pujar. Aquest procediment també respon a la norma general de gras sobre magre. Solament serà possible repintar sobre sec. L'aglutinant es barreja amb pigments sòlids i compatibles, secs o humectats. Entre usos es guardarà en la nevera. Fresc aguanta un màxim de 3-4 dies. Per a pintar ha d'usar-se a temperatura ambient, no recentment tret del frigorífic. És millor tirar els pots on s'hagi descompost l'ou, doncs no són fiables ni després de netejar-los amb guixiu. Si un pigment es resisteix, sol funcionar si afegim unes gotes d'alcohol. Aprendre aquest procés et servirà com a aglutinant per fer pintures i com mèdium diluent. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs en independència.